Gracias también al equipo fantástico que tenemos y sobre todo al presidente, al presi, a Aitor Pla. No sé, mira, lo tenemos justamente delante. Muchísimas gracias y gracias también por contar conmigo. Es un placer, sabes que lo es. Siempre que me llamas, ahí estamos. Bueno, también gracias a los presentes que habéis venido desde diferentes puntos de nuestras comarcas y de la provincia. Y de corazón, es un placer estar, y más hoy entre esta pandemia, que siempre hay que nombrarla, está con nosotros, y de poder aportar mi granito de arena a este gran proyecto. Así que os dejo con el presidente de Ponts d'Igualtat. Un aplauso para Aitor Pla, que disfrutéis. Bona nit a tots i a totes. Diputat provincial Javier Sendra, representant de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat, regidors del Govern Municipal d'Alcoi, membres de la Corporació Municipal, representants dels ajuntaments d'Onil, Cocentaina, Muro i Beniarrés, companys d'altres col·lectius LGTBI de la Comunitat Valenciana, Orfeo Soler, companys i companyes de Ponts d'Igualtat, gent que està seguint-nos en directe per l'estreaming a través del nostre Facebook, amics i amigues representants de la societat civil de la comarca, gràcies per respondre una vegada més a la nostra crida. Un any després ens tornem a trobar per a celebrar el nostre primer aniversari, però també per a descobrir el cartell del primer orgull de la ciutat d'Alcoi, realitzat pel gran Orfeo Soler. Fa un any ens reuníem amb tots els agents socials de les nostres comarques amb l'objectiu de crear ponts amb ells i treballar mà a mà. Avui és el moment de crear aquest pont amb l'art i cultura de la nostra comarca. Tenim una representació de regidors de cultura com Raül Ferrer, Ivan Jover. Tenim una tasca per davant per a mostrar l'art i cultura que s'està realitzant entorn al nostre col·lectiu. Hem de continuar apostant per donar visibilitat a tot allò que s'amaga a casa de cadascun dels artistes que dia darrere dia continuen creant. Ara fa un any ens presentàvem amb por, amb incertesa i amb un missatge clar, que ens mirareu treballar i analitzareu les nostres propostes, i després juzgareu i caminarem junts. Segur que hem pecat de tindre molta energia per a començar a proposar projectes, decàlegs, mocions, però creiem que és l'ara o mai. Hem de ser valents i hem de fer un pas més, sense pensar el que diran o el que opinaran, perquè mentre pensem això, estem perdent un temps que mai tornarà. 70 iniciatives públiques, unes realitzades amb èxit, unes altres segueixen el seu curs i unes altres paralitzades. És per això que m'agradaria entonar el mea culpa i en nom de Ponts d'Igualtat volem demanar perdó a les prop de 70 persones que han requerit la nostra ajuda i no hem pogut atendre'ls degudament. Hem tingut que anar al seu domicili o el que és pitjor encara, rebre's en bars o cafeteries. Creiem que no és digne ni moral per a les persones que han requerit l'ajuda i tampoc per a les seues famílies. Enguany continuarem lluitant per a poder tindre un espai per a poder ajudar-vos. Dins d'aquestes 70 iniciatives, ens agradaria destacar la que estem treballant amb la regidoria d'Esports, el Club Esportiu LGTBI Dracs de València, Crisalis i el nostre col·lectiu, per erradicar la LGTBI-fòbia en l'esport, amb un ferm compromís, fer un pas més en la igualtat del nostre col·lectiu a l'àmbit esportiu. Gràcies a Dracs de València, presents ací a la sala, gràcies a Crisalis, gràcies a la regidoria d'Esports, gràcies també a Javier López, per la bona sintonia que existeix i per creure que la nostra proposta pot ser un abans i un després per a la ciutat. La nostra història, amics, l'estem escrivint al costat de tots vosaltres, col·legis, instituts, sindicats, entitats socials, entitats veïnals, ajuntaments de les nostres comarques, i m'agradaria detindre'm en que aquest camí també l'estem fent al costat del Servei Orienta de la província d'Alacant. La bona sintonia entre tots dos equips per a millorar la qualitat de vida dels alcoians que pateixen algun tipus d'agressió LGTBI-fòbica és diària. Hem apostat des del minut zero a treballar al costat d'ells i aconseguir que l'oficina pugui ser itinerant i que la nostra ciutat pugui ser un dels punts on facin parada periòdicament amb aquesta oficina itinerant.
i des d'ací donar les gràcies al seu coordinador i a la seva advocada presents també a la sala. Avancem cap a la segona pàgina de la nostra història, amb objectius clars per enguany, entre els quals destaquen visibilitzar el que no és visible. És per això que us podem anunciar que, a més de la coordinació amb el servei Orienta, Ponts d'Igualtat i el despatx d'advocats de l'AIA Santa Maria estan en converses serioses per a continuar avançant per a donar normalitat al nostre col·lectiu, així com fer visibles els casos d'homofòbia que existeixen a la ciutat i a la nostra comarca, perquè haver-hi casos hi ha que no ens confonguen. Orfeo, és el teu torn. No m'estendré molt amb tu. Simplement agrair-te el teu esforç, la teua disposició, la teua harmonia, la teua sensibilitat i la teua professionalitat. És moment que la teua ciutat natal torni a saber de tu. És novament el teu moment. Així mateix el nostre sincer afecte per la seva professionalitat i delicadesa per a treballar la tipografia del cartell de l'Orgull del 2021 a José Aguilar i Andrea Flande. Tenim la maquinària del primer orgull de la ciutat d'Alcoi preparada, amb moltes activitats preparades, així com un plan B, perquè tot el que es realitza a la ciutat d'Alcoi de cara al primer orgull serà veient de reull la pandèmia que terriblement ens pica. Vaig acabant perquè al final, si no, s'avorrireu. Donar les gràcies a tots per la vostra assistència i, amb permís de tots vosaltres, m'agradaria donar les gràcies profundament als meus companys de Ponts d'Igualtat. Ha sigut un any intens, no vaig enganyar-vos, un any bo, un any amb dificultats, un any amb pedres pel camí, però un any on ha guanyat la ciutat d'Alcoi, amb totes les iniciatives que hem dut a terme. Però estic orgullós de cadascun dels companys que m'acompanyen dia darrere dia, i des d'ací m'agradaria que els donaré un fort aplaudiment. Aquests últims mesos no han sigut fàcils. Hem veure com l'ultradreta m'assenyalava. Amb nom i cognoms en els mitjans de comunicació per defensar els drets del col·lectiu LGTBI. Però us puc assegurar que ni ells ni ningú que comulgui amb els seus ideals ens intimidaran, perquè seguim amb la nostra lluita. Ells no podran amb nosaltres, perquè amb el col·lectiu LGTBI no es juga. A Alcoi, concretament, els tenim amb veu pròpia, i mentre que això continuï succeint i no lluitem junts per fer-los fora de les institucions, us puc assegurar que ho he sigut jo, però demà pot ser qualsevol dels que estiguen en aquesta sala. Ara sí, dir-vos que continuem lluitant per un Alcoi, una comarca lliure de LGTBI-fòbia, per a ser una societat digna d'admirar. Jo he finalitzat, ara vos deixaré amb el Mago Hugo. Gràcies a tots i a totes. Seguim. Los focos me quieren. You're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never, the devil is blowing, and yet they never did it before when it rained down, it rained down like, hey, turn me up,
Uau! I aixina esperem que les cartes sumen. Moltes gràcies. Ara donem pas al col·lectiu Drags LGTBI de València. Ho he dit al revés, però ho he dit. Gràcies. Que, no sé, a mi em toquen molt l'animeta, o sigui que moltes gràcies. I també per haver pogut unir l'art, que tinc moltes ganes de veure el cartell, i la màgia, perquè un col·lectiu com el nostre, Drags, sabem que aquestes actituds, aquestes polítiques d'art i cultura i esport sempre estan les darreres. Precisament per això es van crear el Club Esportiu LGTB Drags de València, perquè hem descobert que, o ja hem arribat a una conclusió, que el masclisme és una cosa totalment estructural en la qual hem de lluitar, el masclisme i la LGTB-fòbia, que van lligades de la mà. I és per això que el nostre col·lectiu fa servir l'esport com a eina per tal de visibilitzar la diversitat de gènere i d'afectiu sexual. Ja. Gràcies. I segueix el president. Moltes gràcies. Jo soc Miquel i ens sent com a casa. I quería dar las gracias a Aitor, a Pons de Igualtat, por todo el apoyo, la ayuda que nos han dado. Son 72 iniciativas, madre mía. Esto es increíble, sois muy prolíficas. Esto es maravilloso. Pensábamos que solo trabajabais con nosotras porque estábamos 24/7, pero aún encima os quedaba tiempo para hacer otras cosas. Me gustaría explicar un poco en qué hemos basado la colaboración con Pons de Igualtat y con el Ayuntamiento de Alcoy, que se han portado genial con nosotras también, se han reunido y nos han dado la posibilidad de poder luchar contra el machismo y la LGTBI-fobia en el deporte, que es un ámbito, como nos estaba contando Ignasi, que está todavía con muchísimo trabajo por hacer, que es no solo los insultos que vemos a diario en los estadios, eso es la puntita del iceberg. Tampoco son la brecha salarial de las mujeres dentro del deporte o que ni siquiera se les dé la categoría de profesionales dentro del deporte. Nos está ocurriendo ahora con el coronavirus. Nos deja ver muchas cosas más allá. Nos deja ver la desigualdad al acceso de las personas sin recursos a la educación, también a las personas del colectivo para poder salir fuera de los ambientes de LGTBI-fobia, que pueden estar en las propias familias en las que estamos. Y nos hemos dado cuenta también en el deporte que ellos estaban jugando al fútbol en las ligas profesionales, pero ellas no. Nos ocurre también un poco al resto de personas que estamos segregadas dentro de este heteropatriarcado. Por eso mismo, las líneas de trabajo que hemos iniciado y que estamos haciendo con la tutela y ayuda de Aitor y de Alex en Pos de Igualtat es en el ámbito deportivo. Por una parte, desarrollando el ámbito formativo e informativo y por otra parte también dando visibilidad al colectivo, que es lo que nos está ayudando Aitor y Pons, dándonos también visibilidad a las personas deportistas diversas en el deporte y a las mujeres. En el ámbito deportivo interno hemos estado creando espacios de desarrollo personal y social a través del deporte. En el ámbito deportivo externo, con la colaboración de otras personas, estamos desarrollando también equipos LGTBI visibles. Os animamos a que si tenéis tiempo y capacidad, que vemos que sí, 72 iniciativas, os da tiempo a hacer un club LGTBI inclusivo en Alcoy. Yo lo dejo ahí, por si al ayuntamiento también le apetece iniciar una iniciativa de este tipo. Y el proyecto formativo externo y las solicitudes que hicimos al ayuntamiento se basan sobre todo en darle visibilidad a las personas diversas, sobre todo a las personas trans, que son realidades que están completamente segregadas en el mundo del deporte. También le solicitamos que tuviesen especial cuidado a la hora de formar e informar a las personas que atienden a otras personas dentro de las administraciones y dentro de los espacios deportivos, para tratarlas siempre por su género. Y también les solicitamos que incluyeran campañas de visibilidad de las personas diversas en el deporte, ya sea no solo del ámbito LGTBI, sino también las mujeres en el deporte, que es
una asignatura pendiente, y también las personas con discapacidad. Por último, agradecemos de nuevo a Posdigualtat, que nos da apoyo, al resto de entidades LGTBI que también se han volcado en nuestro primer año. Nos sentimos también muy identificadas con vosotras, porque también nos ha costado mucho empezar, es el primer año, estamos con la pandemia, pero las cosas están saliendo genial, y estar aquí es estar en familia, y lo agradecemos muchísimo. Nos han ayudado también Crisalis, como siempre, con una labor increíble en la Asociación de Familias de Menores Trans, Colectiv Landa, Orienta, José del Amo, tanto personal como a través de la Generalitat. No tenemos más que palabras de agradecimiento al Ayuntamiento de Alcoy, a Pons de Igualtat. Es toda alegría, a pesar de que nos toca muchas veces, como ya nos contabas, lidiar con aquellas personas que quieren que nos escondamos, que no seamos visibles, que las cosas se mantengan como están, porque supuestamente están bien, pero hemos venido para quedarnos, hemos venido para hacernos visibles, para poder darnos un beso con nuestra pareja en un estadio y que nadie nos puede decir nada y que lo celebremos igual. Por eso mismo os damos las gracias, os animamos a hacer deporte, deporte en visibilidad, deporte en diversidad, y que empoderéis a todas aquellas personas que sabéis que podrían hacer deporte y no lo están haciendo por cualquier causa. Os pedimos también que sigáis apoyando a Pons de Igualtat, que son las personas estupendas, que nos hacen sentir como en casa. Y damos paso a Bárbara Micó. Muchísimas gracias. Buenas noches. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc, volia agrair a Aitor i a Pons d'Igualtat el fet de donar-me l'oportunitat d'estar ací avui i de participar amb ells d'aquesta iniciativa tan encantadora. Encara recorde quan van quedar per a fer-se eixe cafenet, que no sabia exactament què anaven a contar-me, no coneixia l'associació, no coneixia Pons d'Igualtat, i quan em van contar la iniciativa i em van dir lo del primer orgull així en la ciutat, en Alcoi, vaig pensar, com no se li ha ocorrit a algú abans això? Com que no? És una idea boníssima, m'encanta, i encara que algú puga pensar que, clar, doncs igual no s'ha fet fins ara en Alcoi perquè som una ciutat de moltes tradicions, i possiblement això no encaixa o no estigui així dins, però tampoc era tradició que hi hagueren unes grans concentracions en el 8 de març per a reivindicar els drets de les dones fins fa 4 dies, i ara és una tradició. Ara ja sabem que el 8 de març no només és el dia de la dona treballadora, sinó que eixim milers de persones al carrer a reivindicar els drets i l'empoderament de la dona. Doncs per què no fer això també, el primer orgull, així al coll? Pense que és necessari, que d'ací un temps serà una tradició ben bonica de la que podrem estar tots ben orgullosos, i crec que és superimportant, a més, que institucions com la meva, jo vinc a representar a la Universitat Politécnica de València, al campus d'Alcoi, sóc la responsable de l'àrea d'igualtat, cooperació i assumptes socials de l'escola, i clar, ens encanta estar al costat de totes les entitats socials que tenim així en Alcoi, perquè per l'emplaçament, per la localització que té el nostre campus, ens dona aquesta versatilitat d'estar proper de tots i de totes i de poder intentar, dintre de les nostres capacitats, donar suport i donar veu a gent com vosaltres, gent com Pons d'Igualtat. I per a mi de veres és que és un orgull i em sembla que és superimportant. I, clar, em va agradar molt la proposta, en seguida vaig dir que sí, que comptaren amb nosaltres per al que fora. I em va donar molta pena que amb tot això del Covid, amb tot això de la pandèmia, no es poguera fer com i quan volíem que haguera sigut. Pense que això ha sigut de veres un petit entrebanc que hem tingut, però també crec que és una oportunitat de que tots i totes ens donem compte de l'important que són aquestes coses, perquè amb això del Covid han perdut de repent llibertats, no? Com el poder eixir al carrer, el poder besar, el poder abraçar. Ara estava veient gent i estaven dient que ràbia ens dona no poder-nos donar la mà, donar un abraç, perquè fa un munt de temps que no es veiem. I per a la majoria de nosaltres han sigut coses que han passat això des de fa 4 dies, des de març. Imagineu-vos com ha d'haver sigut per a gent del col·lectiu LGTBI el viure sempre així, amagat, i no podem demostrar el carinyo i l'afecte a altres persones. Per tant, aquesta pandèmia ens ha fet que ens donem compte de com perdre un poquitiu de llibertat pot ser tan crític i tan horrorós, no? I penso que és superimportant que ens en donem d'això i que tirem avant, perquè ojalà algun dia no siga necessari. Ojalà algun dia no siga necessari el donar-li veu a aquestes entitats, perquè estiga de deberes naturalitzat i normalitzat.
però per ara hem de seguir així, sabeu que compteu amb nosaltres i que això penso que va eixir bé, les 70 iniciatives i les 80 que tiro abans van eixir bé, i amunt, per la llibertat, per l'amor i en totes les seves formes i les llibertats de tothom. Moltíssimes gràcies. I li dono pas a la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament, Aranza de Gràcia. Buenas a totes i a tots. Què anava a dir-nos, Aitor, que d'ací que en un any estaríem així, sense haver pogut celebrar aquest dia de l'orgull que teníem preparat pels carrers d'Alcoi. Però arribarà, arribarà, Aitor. Ara hem passat la pandèmia, com hem comentat tots, de segur que podrem celebrar-ho, podrem treballar-ho i podrem gaudir aquest dia per a donar una visibilitat a un col·lectiu que està treballant molt. Fa un any jo comentava en la presentació que el dia que va vindre Aitor a dir-me que es presentava l'entitat era com, ui, això és de valents i de valentes. Doncs pues així estem continuant, continuem així, no? Sent igual de valents, de valentes, perquè sabeu que en l'Ajuntament d'Alcoi tenim aquest suport en diverses àrees, com heu dit, en esport, en cultura, en igualtat, en totes les, en educació, perquè estem treballant per a aquest col·lectiu i per a que molts col·lectius com el vostre, i ara més sumant a tota la comarca, l'Alcoià, el Comtal, la Foia de Castalla, treballarem junts i juntes per a poder dur això endavant. I jo crec que ara dono pas a Orfeo, que estem tots esperant aquest moment, que és l'important. Orfeo, crec que eres tu el que té que vindre, perquè estem tots esperant a aquest moment. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Hola. Bueno, en primer lloc, vull que agrair a Ponts d'Igualtat, com ha dit Aitor, el fet de poder retrobar-me en la meva ciutat, perquè per motius que s'escapen és més bé difícil veure una exposició meua o un encàrrec públic. I això per a mi és un regal. És un regal que, a més, em ve en un moment difícil, a tots els nivells, un moment ja a nivell general, en la pandèmia, a nivell personal, respecte a bueno, jo tinc una malaltia crònica, des d'ací vull que aprofitar també solidaritzar-me amb tots els meus companys de malalties cròniques, que també un poc com en el col·lectiu LGTBI patim discriminacions, patim petits desaires, petites històries desagradables que normalment ningú diu ni ningú trau a l'exterior. És prou difícil trobar gent que entenga. Igual que és molt difícil encara que la gent integre a la gent del col·lectiu LGTBI com a algo absoluta i totalment normal. Ara, en el cartell que veureu, jo m'ha remitit a fonts molt antigues, perquè sempre ha pensat que, per desgràcia, la humanitat té una tendència a la involució, que fa 2.500 anys hi havia moltíssima més llibertat en Grècia que la que n'hi ha ara, i que ningú s'espantava per coses que la gent s'espanta ara. Que la mística jueva, la cabalà jueva, o les religions mistèriques contemplaven en la diversitat la perfecció, i no al revés. Tot allò que fora eixir-se'n d'eixa diversitat era una heretgia i era pecar contra la divinitat. I és un poc el que he volgut expressar jo. També fugir de tòpics, d'imatges grosses, de clichés, de tot això que puga parèixer, inclús de forma carinyosa o no carinyosa, els tòpics que acompanyen i acompanyaran, per desgràcia, una temporada al col·lectiu LGTBI. També m'agradaria dir que el col·lectiu té en persones com jo, que no pertany al col·lectiu LGTBI, aliats profundos que
podem col·laborar, en el meu cas ha sigut de forma totalment altruista, per amistat, per solidaritat i per justícia, sobretot per justícia, perquè és absolutament injust i absolutament indignant que a dia d'avui encara passin les coses que estan passant i segueixin passant. I una cosa que m'agradaria dir-li a tots els integrants del col·lectiu LGTBI és que haurien de remitir-se a l'Odissea. Hi ha un moment que és fonamental respecte a il·lustrar el que és el camí d'un home en la vida. D'un home, d'una dona, o de qualsevol persona lliure i que tinga l'opció que tinga. Quan Ulisses es va fer nugar al màstil del barco per sentir els cants de les sirenes però no deixar-se portar per elles, perquè les sirenes t'afalaguen l'oïda però el porten a la mort absoluta. Això ho dic perquè en tota aquesta societat plena de mentira, plena d'interessos, plena de gent que vol aparentar que ajuda i no ajuda, simplement s'ajuda a si mateixa, recomanaria a totes les persones que pertanyen al col·lectiu LGTBI i en general a tota la humanitat que se'n recorden d'Ulisses i es nuguen al palo del marco, perquè els cants de sirena que arriben des de moltes coses, institucions, etc., pues són molt dolços, però al final acaben mal. I que només es fien del seu cor i d'algo tan sumament senzill que pareix mentira, que estan en l'any 2020, la gent no hagi après encara la lliçó més bàsica i fonamental que tenien que haver après. Que la igualtat absoluta és innegociable i que qualsevol cosa que no siga això és, no sol és un crim, sinó un disparate i una tonteria. Gràcies. Bueno, i arribem al final. Oh, que ganes, eh? Que se'n vagin ja estos ja pesats, eh? Tens ganes de que s'acabe? No, ai, tu sí que saps quedar bé, eh? Molt bé, molt bé. Bueno, anem a fer el final, anem a fer el final. I m'agradaria fer un número de final en Noa. Ella és Noa i canta meravelles, ara ho veureu. Entonces necessitaré l'ajuda d'algú, entonces algú que no conega. Per exemple, com el diuen? Elisa. Ai, que marro, Elisa. Que marro. Hola, ara. Elisa. Elisa, pots alçar la mà un momentet? Alça. Ahí està, no el meneges. Algú m'ajuda? Ah, Elisa, tu voluntària? Claro que sí, aplauso per Elisa, per la mascareta. I vens per així. Està mirant-me encara de vaig a matar-te. Puja. Elisa, a veuràs. N'hi ha algun policia? És que anem a nugar a una xiqueta? Mare de Déu, l'humor d'avui. Elisa, encantat. Porta't al costat de l'estrella. L'estrella sóc jo? Ja està. Elisa, porta't a un costat de Noa, en medio. Ahí està, l'estrella ara eres tu. Oh. Elisa, anem a fer algo impressionant, ¿vale? Anem a nugar a Noa en aquestes cordes, eh? Mira, en aquestes cordes. Són cordes bones, de ferreteria, eh? Anem a nugar a Noa, ¿vale? Mireu, es busca el mig és lo del centro. Eso es en castellano. En inglés es... In the middle, gràcies, tia, gràcies. Mira, anem a fer això, Elisa, anem a fer aixina, sí? I anem a fer un nug, tu eres la... Espera, nyas. El gel. Mi logo. No és que tinga un gel jo, sinó que li ha posat una etiqueta per no fer publi. Ahí està, frota, molt bé. Mira, entonces anem a nugar a Noa, sí? Anem a nugar a Noa, però antes de fer-li això, anem a nugar-li les mans, o sigui, sí que Noa, gira, giro. I anem a nugar-li els dits. Tu eres la notària, eh? Com la notària, tens que dir, Hugo, els nucs són de deberes.
Però a mi no, li ho dius a la gent. O sigui, encares a la gent i fas, Hugo, sí, ha fet un nuc de deberes. I fas així. Ho han entès? Vale, vale, vale. Mira, ahí va. Hago un nudo. Gràcies, Elisa, gràcies, gràcies. Un altre. Ahí va. Perquè uno es fàcil liberar-se. Gràcies, Elisa, gràcies. Noa, ahí està. Ja anem a fer-li un nuc en el coll, ¿vale? No passa res, tranquils, tranquils. Està ensallat, això, ja. Mira, ahí va. Mira, si està ensallat, que fa aixina per si les llatigaes, eh? Mira, uno, ahí, tampoc és qüestió d'ofegala, i dos, és el que tiene ser partener de mago. Partener és, tu saps què és un partener? Un partener, ¿sabes lo que es? Partener de mago. Partener las cosas. ¡Oh! ¡Oh, qué nivel! ¡Oh! Vale, sí, ya. Mira, ahí va. ¿Es son de deberes? Gracias, gracias. Y ahora me voy a hacer eso. Voy a agarrar la corda. Voy a agarrar la corda. Está desinfectado todo, no patisques. Agarra la corda y haz lo mismo que yo. Mira, viene por detrás y viene por delante. Ai, molt bé, ho han entès. En seguida, tu d'on eres? D'ací? Eres del coll. Vale, penses que hi ha gent que em diu, soc d'ací, jo mira que cara més bonica tens, eh? Però si eres del coll, de quin barri? Ah, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Mira, anem a fer això. En quin carrer? Ahí. Vale. Vius soles o vius en algú? Viu sales, pues Lourdes, corre por las ya, corre, que no hay nadie en su casa. Ja està, és broma, Elisa, és broma. Mira, Elisa, anem a fer aixina, anem a fer un altre nuc així, sí? Xxxt. Gràcies, Elisa. Otra vez, Elisa. Ai. Ole, ole, ole. I l'últim, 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 anem a fer l'últim nuc, anem a fer-lo per així. Ai. Anem a fer-lo un altre, l'últim nuc, l'últim nuc. Gràcies, Elisa! Aplauso per a ella. Elisa, gràcies, Nyas. El Don Egel que has tocat la corda, Nyas, Nyas. Ja està, Elisa, moltes gràcies, gràcies. Bueno, i ara anem a fer... Espera't, que vaig jo en posició. Fallo mío. Ahí està. Mireu, veu a Noa Nuga? Veu a Noa Nuga? Sí? Bueno, això és un espectacle, és risa, però en realitat hi ha gent que sent aixina dia a dia. És un fet. Hi ha gent que es sent nuga pel mero fet de néixer dona, pel mero fet d'amar a una persona del mateix sexe, pel mero fet de no sentir-se en el seu cos, la identitat sexual. I gent, simplement, també, per no haver nascut en aquest país. No? Entonces, este número va dedicat a totes aquestes persones. A totes aquestes persones. Este número simbolitza la llibertat. Este número simbolitza el bon fer de tots. Sinó que este número va dedicat a totes les dones, a tot el col·lectiu LGTBI, a totes les persones immigrants, a tots i a totes vosaltres i a totes les persones del món. Gràcies. Música, maestro! Thank you.
Yo eso lo dices tú. Que se me olvidan los nombres, Aitor, sí. Bueno, vamos al dime, dime. Yo es que me apunto al nombre de antes, imagínate, para que no se me olvidara cómo estoy. Jesús Salvador, gracias, Jesús. Salmenor, gracias, Jesús Salmenor. Diputado provincial. No me tinguen en compte, es que soy un poco de lastre yo, pero no sé dónde estás. Al salama, Jesús, gracias, discúlpame, que soy un desastre. Gracias por venir, gracias por venir. ¿Algo más? Ya está. Vale, vale. Madre de Dios, después maten así, la que estoy liando, madre de Dios. Un acte monico, la que estoy liando. Bueno, anem a hacer el cartel. Bueno, es uno de estos tres, ¿no? Y anem a jugársela. Es que pot haver passat tot este acte tan mono i no ensenyar el cartell. És que pot passar. Perquè m'ho han deixat a mi les meves mans, entonces aneu a flipar, mira. Sabeu per on va, no? Vosotros elegís dos quadres, jo disparo, i si és, pues és. I si no, pues no. Si li pega al cartell, pues es riem i se n'anem. I si no, però celebrem, eh? Vale, mira. Pues mira, Aitor, ja que estàs tu, eh? Algo més o ja? Vale. Dime, uno, dos o tres? Man és tu, eh? O sea que... Tres, este. Segur? Segur, eh? Tan, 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 tan. A lo Robin Hood. Más si no oís que ríes el PGM, ¿eh? Ahí va. Cuidado si ni algo darrere. ¡Tachán! Fa gràcia perquè és nerviós, no? És com la tensió, eh? I, per exemple, a veure, qui m'ajuda? No el veig. Àlex. Uno o dos. Eixe, no? Segur? ¿Segur? Sí, vale. Pues tus deseos son órdenes. Ay, com no isca, qué risa. ¿Sabeu qué es? Que yo ni ho he mirat. Yo no ho he mirat. Es lo más gracioso de tot. Dos. Estoy nervioso, yo. Uy, ese ya nos arregla el forat, ¿eh? Esperem que hagi eixit, no? Ante tots vosaltres, així està el cartell de l'orgull del COI. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.